Èxit olímpic vegenc sense precedents. La manresana del Club Natació Sabadell, Txell Ferrer, amb tan sols 17 anys, ha aconseguit medalla de bronze amb natació artística sincronitzada per equips amb l'equip estatal. La medalla la van aconseguir aquest dimecres a la tarda al Centre Aquàtic de París. De todo el mundo que me ha apoyado, porque es que no me he sentido sola ni un momento, o sea, me ha escrito muchísima gente, todos mis amigos, mi familia, o sea, todo el mundo ha estado conmigo. Todas mis entrenadoras, o sea, todo el mundo que ha hecho que yo ahora pueda estar aquí. Y bueno, muy emocionada. Espanya ha pogut mantenir la tercera posició que ostentava la general abans d'afrontar l'última jornada del campionat amb la disputa de la rutina acrobàtica. El combinat estatal havia arrencat els jocs amb una gran actuació a l'exercici tècnic, veient-se superat només per la totpoderosa Xina, guanyadora de l'or olímpic. Les reclamacions posteriors a Japó i als Estats Units van condensar la classificació més del que ja ho estava. Entre aquest fet i un error en una acrobàcia durant la segona jornada durant la rutina lliure, la selecció espanyola baixava al tercer lloc amb tot per decidir. Ha resistit l'equip espanyol amb la rutina acrobàtica i, tot i que no han pogut caçar els Estats Units, segon classificat, s'ha mantingut en el podi per davant de seleccions com ara el Japó o l'anfitriona França. Èxit, doncs, per la natació artística i per a una manresana Txell Ferrer, que tornarà al seu club, el Club Natació Sabadell, amb el bronze a la butxaca. L'Acadèmia Internacional de Música de Solsona ha arribat enguany a la seva 23a edició, amb 120 estudiants de diferents països d'arreu del món. Alguns és la primera vegada que hi participen, però d'altres ja fa anys que hi assisteixen. És el cas de la Cèlia Roca, un habitual d'aquesta acadèmia. Fa 6 edicions que hi ve i pensa continuar-ho fent fins que segueixi gaudint i aprenent de la música. Valora molt l'equip de professors que hi ha, de qui es pot aprendre molt, però també tota la vessant que permet als alumnes fer concerts. Malgrat fer tant de temps que assisteix a aquesta acadèmia, li segueix sorprenent quan comparteix dinar i vida quotidiana amb els professors. A mi encara em sorprèn quan em giro mentre estic dinant i els tens a tots allà. I dius, és que són persones normals, no? Però després veus també com es transformen tocant i l'oportunitat que tens de veure les seves classes, veure els seus concerts, veure-ho tot, i com els pots baixar, perquè sovint els posem com en un pedestal allà dalt i de cop i volta els veus com normals i això encara fa que estiguin més amunt del pedestal perquè dius, és que si treballes i si ets bona persona i suposo que hi ha molta força de voluntat també, ho pots fer tot, no? L'Estefania Xassapi té 24 anys, és la primera vegada que trepitja Solsona. De fet, és la primera vegada que visita l'estat espanyol. Explica que està molt contenta de ser aquí, després que una de les seves professores a Friburg, Alemanya, el lloc on estudia, li va parlar del festival i va decidir venir. Pierre Emmanuel de Mestre és professor de violoncel i és la primera vegada que imparteix classes a aquesta acadèmia. En el seu cas, valora molt l'oportunitat que representa per als alumnes, oferint-los una bona experiència en una cultura nova, però també per la gran quantitat d'activitats que poden fer més enllà d'estudiar. Sabes, es un poco la oportunidad para ellos también de venir aquí, que es creo una buena experiencia porque es como una cultura nueva si vienes de fuera. Y también como el contexto está genial para ellos para estudiar, para aprender, hay muchas actividades. Y es como también para nosotros genial porque tenemos la posibilidad como de tocar también algunos conciertos, ¿sabes? De música de cámara, entonces de compartir con los otros compañeros. Y creo que está genial porque los alumnos pueden también haber algunos conciertos, entonces es como una mezcla, ¿sabes? Todos participan un poco al proyecto y es como una gran familia. El director d'aquest festival, Peter Thiemann, assenyala que des dels inicis li agrada molt el contacte amb el públic perquè és molt proper i personal. Això ofereix la possibilitat, diu, de no ser tan anònim com seria en una gran sala a Barcelona. Thiemann sent que Solsona s'aboca a l'AIMS durant el mes d'agost i destaca que l'acollida dels solsonins és molt bona. 23 anys endarrere, els coneixements aquí en aquesta zona tan rural pràcticament no havia coneixements. I això ha canviat dramàticament a lo positiu. Pues avui en dia pues,
em demanen quins repertoris volen escoltar. I això és molt bonic de veure. I la veritat és que la ciutat de Solsona, el mes d'agost, és Ames. Es converteix en una altra ciutat, no? Tant visualment com acústicament, i l'acollida de part dels solsonins a aquests alumnes és molt bona, molt bonica, i hi ha molt de contacte entre els alumnes i la gent també al carrer, és molt bonic. Fa 23 anys que l'Ames és a Solsona i ja forma part del paisatge sonor dels dies d'agost a la capital del Solsonès i també en diferents punts de la Catalunya central. Els agents rurals han intensificat aquest mes d'agost la vigilància dels espais naturals amb l'objectiu de preservar la fauna i la flora i garantir el compliment de les normes que els protegeixen i la seguretat de les persones, però també que les activitats d'oci i turístiques no perjudiquin les explotacions agrícoles ni ramaderes. Un altre dels principals objectius és fer tasques de prevenció d'incendis forestals, assegurar que l'accés als espais sigui d'una manera controlada i segura i controlar la circulació motoritzada i controlar l'acampada, un fenomen en auge en els darrers anys. Des del cos dels agents rurals a la Catalunya central és una crida a gaudir de la natura de forma responsable i produir el mínim impacte possible al medi. Hem detectat, i venim detectant, també després de la pandèmia, que hi ha un augment de l'ús social del medi natural. També les noves tecnologies afavoreixen que la gent localitzi indrets remots i que trobi les maneres d'accedir-hi. La tecnologia també ens ha facilitat, per exemple, les bicicletes elèctriques, que qualsevol persona pugui fer ús i gaudir del medi natural i arribar a llocs que abans era més complex. Per tant, la facilitat d'accés al medi natural ara és més i, per tant, hi ha més ciutadania que accedeix al medi natural. Aquest dimecres, una seixantena de persones, la majoria joves, gaudien de la zona de bany de Pedret, a Cercs. Entre ells hi havia diversos amos de gos i la majoria anaven deslligats. Els agents del cos els han informat de la necessitat de dur-los amb corretja i alguns, com la Susana Jiménez, han explicat que desconeixia la mesura. Bueno, com a propietària de gos, pues, no m'agrada perquè m'agrada portar la meva gossa que vagi per tot arreu, però bueno, si és una normativa, pues, la complirem. Precisament el desconeixement de la normativa és un dels punts que ha assenyalat Jaume Boix com a argument que donen molts visitants per no complir-les. Per això ha recomanat als usuaris del bosc que abans de sortir cal informar-se d'allò que es pot fer i evitar la via sancionadora. Cada vegada els ajuntaments són més favorables i ho veuen com una necessitat el tenir ordenat els usos dels espais naturals. Per això, perquè al final acaben rebent els impactes negatius d'aquest ús. O sigui, s'han d'arreglar els camins, això ho ha d'acabar pagant l'Ajuntament. S'han de retirar les deixalles que el ciutadà no s'emporta, això ho ha de pagar l'Ajuntament. I, per tant, regular tots aquests usos també és una necessitat i cada vegada els ajuntaments consideren o veuen més favorable aplicar aquestes regulacions d'usos. Segons les dades facilitades pel propi cos, entre els dies 1 de juny i 31 de juliol, les actuacions dels agents rurals a Catalunya han estat de 3.651 i les denúncies de 486. En el que portem d'any, els agents rurals han realitzat més de 8.000 actuacions d'inspecció i control i han interposat 827 denúncies. En el mateix període de l'any passat van ser 667 i en l'anterior 655. Una de les eines que actua com un gran aliat dels agents rurals al medi natural és la unitat de drons creada el 2017. Les aeronaus, que fan volar amb la possibilitat de captar imatges de gran definició, els permet detectar amb més agilitat les actuacions no permeses. El dispositiu compta amb el suport d'un helicòpter i les embarcacions de vigilància del cos a la zona del Cap de Creus i Illes Medes i a les comarques de les Terres de l'Ebre i Tarragona. Pimec continua veient excessiva la pujada de taxes aquàtiques impulsades per l'Agència Catalana de l'Aigua per navegar pels embassaments i rius de les conques internes de Catalunya. A l'abril, l'ACA va revaloritzar les quotes congelades des del 2016 un 900%. Les queixes de les empreses nàutiques afectades per la sequera en els últims anys van portar l'organisme a reduir l'increment a la meitat,
En lloc dels 183 euros per caiac o piragua, la quota a pagar és de 91 euros. Amb tot, la patronal de la petita i mitjana empresa apunta que la rectificació final està molt per sobre de l'IPC acumulat des de l'any 2016. Pimec dona suport a la decisió de recórrer aquesta nova resolució per part del sector. L'increment d'aquests preus ha fet que algunes d'aquestes empreses hagin decidit tancar, com és el cas de l'empresa Indòmit, que operava des de feia 22 anys al Pantà de la Baells, al Berguedà. Només hi havia dues empreses i una va plegar. L'altra s'ha reinventat traslladant l'activitat al Pantà d'Oliana, gestionat des de la conca hidrogràfica de l'Ebre. Tot i que la taxa de resolució d'homicidis dels Mossos és elevada i volta al 90%, hi ha casos que per la seva complexitat arriben a un atzucac i s'encallen. Amb l'objectiu de reemprendre aquestes investigacions i aportar-hi llum, l'any 2016 es va crear la Unitat Central d'Homicidis. Darrere de nosaltres no hi ha ningú més. I bueno, sí, clar, són complicats. A vegades els jutges ens han encomanat homicidis que hem tingut la sort de resoldre, però que són complicats. Perquè si no ho fem nosaltres, ja no ho farà ningú. I els anys passen i les prescripcions arriben, tot i que si un homicidi està prescrit i se sap qui és l'autor, es podrien fer diligències, vale? I informar el jutjat. Després ja seria el seu advocat l'encarregat de dir que aquest homicidi està prescrit. Es basa sobretot en la revisió dels indicis recollits i l'escenari dels crims. Els avenços científics i forenses i l'anàlisi de la vida dels sospitosos anys després dels fets també són clau per a aquests investigadors. Nosaltres treballem colze a colze amb els companys de la divisió de policia científica i bueno, fem un estudi de l'escena del crim, què va passar. Sí que en aquesta escena poder hi ha indicis que en el seu moment no eren rellevants, i quan han passat els anys considerem que si han estat rellevants, si ha hagut una manipulació de l'escenari i de més. Hi ha avenços científics, com avenços en ADN, es poden fer ampliació de marcadors, el cromosoma I, inclús estudiar conèixer la procedència geogràfica dels autors dels crims, si tenim el seu ADN. I a nivell d'empremtes, el cos de Mossos també ha fet avenços importants en quant al descobriment de nous reactius, com el Wet Ucio i el POSME. Això a nosaltres ens ajuda i això ha passat amb els anys. Quan hi havia els homicidis fa anys, aquests reactius no hi eren. Molts avenços amb el tema de l'ADN tampoc hi eren i avui en dia hi són. Cada any, els 7 agents que treballen en aquesta unitat dels Mossos es capbussen en 6 investigacions noves, la gran majoria relacionades amb crims antics o amb desaparicions que han quedat totalment encallades. El sotinspector del cos, Manel Novoa, ha apuntat que el cas més antic resolt per la unitat és un assassinat amb un gat l'any 2000 i ha detallat que entre els que segueixen actius s'hi troben desaparicions tan mediàtiques com la de Cristina Bergua l'any 1997 o Caroline del Valle l'any 2015. Això és de l'any 97 i és un cas que, a veure, no hi havia telèfons mòbils, les càmeres al carrer hi havia, però tampoc hi havia moltes. Les diligències que es van fer sobre un presumpte autor, bueno, pues eren altres temps i no hi havia la metodologia que hi ha avui en dia. La direcció que tenim nosaltres és la mateixa que tenia el cos nacional de policia i que tenien els meus companys de desapareguts. És la mateixa. Nosaltres hem revisat aquesta investigació, nosaltres considerem que està ben feta i la direcció que es va tenir era la correcta. Si no es troba el cos, és més complicat, perquè quan hi ha el cos vol dir que hi ha un escenari també, segurament, no? On es troba el cos hi ha un escenari, però és que si no hi ha el cos, no hi ha ni cos ni escenari. I si tampoc sabem qui és l'autor, doncs és complicat. Segons aquest sotinspector, és clau treballar de forma estreta amb la policia científica, la unitat d'anàlisi i també la de desapareguts. Així mateix ha considerat que el nou reactiu POSME que la policia científica fa servir des del 2023 per extreure empremtes dactilars de superfícies on fins ara era difícil poder-les detectar, com sobre la pell humana, també ha suposat un avenç cabdal. També ha detallat que aquestes investigacions els arriben perquè una autoritat
l'autoritat judicial o el cap de la Divisió d'Investigació Criminal o de la Comissaria d'Investigació Criminal ordenen perquè estan relacionades amb un succés que està a punt de prescriure o perquè hi ha informacions externes de testimonis o dades confidencials novedoses que poden assenyalar la identitat de l'autor. Des de la seva creació, l'any 2016, d'aquesta nova unitat, s'han resolt 7 homicidis complexos. Catalunya va registrar els últims dies de juliol la temperatura mitjana més alta de, com a mínim, els últims 20 anys, segons ha informat el Servei Meteorològic de Catalunya. Tot i les altes temperatures, no s'ha registrat cap rècord de calor en aquesta onada, ja que, per exemple, el 18 de juliol de l'any passat es van arribar als 45 graus a Catalunya. En línies generals, el juliol ha estat càlid i majoritàriament sec. En l'episodi anterior de calor intensa del 18 al 20 de juliol es van superar els 40 graus de temperatura en algunes zones de Catalunya. En conjunt, doncs, el juliol ha estat càlid. A l'estació del Port del Comte, al Solsonès, s'ha registrat una anomalia de temperatura de més 2 graus i mig. Tot i això, els primers dies de mes van estar per sota de la mitjana climàtica per les pertorbacions que van creuar el territori. Pel que fa a la precipitació, el mes ha estat sec o també molt sec. L'episodi de precipitació més destacat es va registrar entre el 5 i el 7 de juliol, quan un front fred va creuar Catalunya. Pel que fa a la onada de calor de la setmana passada, aquesta va deixar màximes superiors als 40 graus en diferents punts a la regió central. La màxima de Manresa de la setmana passada va ser de 41,4 graus centígrads, la segona temperatura més alta del mes de juliol en els últims 10 anys. A la resta de la comarca, la calor també va fer enfilar fort els termòmetres. Així, per exemple, a Sant Salvador de Guardiola es van superar els 41 graus i mig de temperatura. També són destacables les temperatures de Castellnou de Bages, de Cardona i d'Artés, que van superar els 41 graus de temperatura. Tot i que la màxima d'aquesta població bagenca, la d'Artés, es va assolir el juliol de l'any passat amb 44,4 graus centígrads, la temperatura més alta assolida a les comarques centrals des de que es tenen dades. L'estrella més jove de l'Unicaja de Màlaga, Mario Sainsuperi, jugarà la propera temporada al Baxi Manresa després de ser cedit pel club que l'ha vist néixer com a jugador. Mario va ser l'esportista més jove en debutar amb l'Unicaja. Ho va fer amb 15 anys, 11 mesos i 2 dies. Va ser l'any 2022. Ara li toca, doncs, assumir, malgrat la seva joventut, un nou repte amb el Manresa. Allà es retrobarà amb Diego Ocampo, entrenador que el va dirigir durant la seva cessió al Grupo Ureta Tizona de Burgos, des de meitat de la temporada passada a l'Aleport. Amb mitjanes, 12 punts, 2,8 rebots i 2 assistències i mitja, amb 11,5 de valoració en quasi 19 minuts de joc. Després d'haver protagonitzat aquest estiu un gran europeu sub-18, en què ha marcat una mitjana de 21,4 punts, 6,3 assistències i 5,4 rebots, també amb 19 punts de valoració amb la selecció espanyola, el jove malagueny sumarà noves experiències a les files del Baxi Manresa, que competirà la temporada vinent, tant a la Lliga Endesa com a la BCL, la Basketball Champions League. Hola, què tal? Aquest dijous ha estat i està sent com toca per les dates. Molta calor, molta xafogor a tot arreu. Aquesta tarda han arribat a créixer alguns núvols cap al Pirineu amb alguna ruixada, algun ram molt local i, a més, perspectiva que la calor continuï. Podem dir que des del punt de vista social i polític avui hi ha un bon terrabastall, la meteorologia, en canvi, està molt tranquil·la. I avui volem fer un homenatge al senyor i al beneït senyor Willis Carrier. Qui és en Carrier? Doncs és l'inventor, o fou l'inventor, de l'aparell d'aire condicionat, ja a principis del segle XX. Doncs es va inventar aquest estri per part d'aquest senyor, en Carrier, i que ens ha fet la vida, doncs, molt més fàcil i, sobretot, ha portat salut, perquè recordem que la calor mata. Des d'aquí fem la reivindicació que algun poble de Catalunya posi el nom d'algun carrer d'aquest senyor, d'en Carrier.
I la temperatura, de fet, les properes hores serà molt elevada. Mireu aquest mapa, que és el de la temperatura de l'aigua del mar, de la Mediterrània, que seria tota aquesta banda. Mireu la costa espanyola, les Illes Balears, Còrsega, Sardenya i també Sicília. La temperatura passa dels 30 graus al mar Mediterrani, en aquesta banda al sud de Grècia i d'Itàlia, però és que a Catalunya no ens quedem curts. Aquests colors taronges tirant gairebé a vermells que ens estan indicant que avui, justament, la temperatura passa dels 27 graus a l'aigua del mar. Això en què es tradueix? En molta xafogor, i es tradueix en que la brisa que bufa durant les tardes no refresca, perquè ve des del mar, que ja diem, el tenim ben bé a 30 graus. Només està l'aigua una mica més fresqueta aquí, a la banda de Gibraltar, com sol ser habitual per altra banda. Aquesta nit, aquesta aigua del mar farà que arran de costa costi dormir. Costi dormir i molt. Estarem parlant de temperatures que voltaran als 23 a 26 graus de mínima. L'aire més fresquet del dia, per tant, déu-n'hi-do. I també aquesta matinada i demà al matí amb pocs núvols, alguns que tindrem cap a l'Ebre. La tarda del divendres, a diferència d'avui, els núvols de tempesta creixeran amb una mica més de força a gran part del Pirineu i arribant fins al Berguedà, al Port del Comte, al Lluçanès i gran part del nord d'Osona, amb algun xàfec, però igualment tampoc esperem grans tempestes. A la resta del país continuarà fent sol i mireu, la temperatura encara més alta que avui. Moltes màximes de 33 a 40 graus que tindrem a la ciutat de Lleida, per exemple. I al cap de setmana no hi haurà grans canvis. Sol a la majoria de comarques, tardes de tempesta al Pirineu, sobretot al de Lleida, i la temperatura, que lluny de baixar, encara serà més alta. Que vagi bé.